El ministre de l'Interior, Alfredo Pérez Rubalcaba, ha confirmat aquest matí que el segrest dels 3 cooperants catalans de la caravana solidària podria ser obra de l'organització integrista Al-Qaeda del Magrib Islàmic. Els 3 segrestats són Albert Vilalta, directiu de Tabasa, l'empresa que gestiona els túnels de Vallvidrera i del Cadí, l'empresari Roque Pascual i la funcionària del Departament de Justícia, Alicia Gámez. Tots 3 viatjaven al darrer dels 15 convois. Malgrat trobar un rastre que s'endinsava al desert, no ha estat possible localitzar-los. Curiosament, els segrestadors no es van emportar els diners que hi havia al cotxe. L'aparell diplomàtic espanyol i català està treballant al màxim rendiment i el president de la Generalitat anuncia contactes amb els governs de la regió. El gobierno español, tanto la vicepresidenta primera del gobierno como la ministra de Defensa, hemos tenido la oportunidad de hablar anoche, esta mañana, sobre estas circunstancias y que en este sentido se están realizando las gestiones oportunas acerca del presidente de Mauritania y también del gobierno de Malí, que se ha hablado, por supuesto, con las familias y con los responsables de la ONG por parte, en este caso, de mi gobierno. La caravana solidària va sortir el passat 22 de novembre del port de Barcelona. Es tracta del projecte humanitari més important que es fa a l'Àfrica Occidental. La caravana, en la seva 9ª edició, transporta al Marroc, Mauritània, Senegal i Gàmbia més de 3.000 caixes de material corresponent a 106 projectes.